Els carrers de la ciutat s'han tornat a omplir de rubinencs en busca d'ofertes i promocions. L'illa de Vianants, les places Catalunya, Guardiet i Esmandia i el Mercat Municipal han estat l'escenari de la 12a edició de la botiga al carrer. Entre les 10 del matí i les 9 del vespre de dissabte, els botiguers han tret els aparadors al carrer i han ofert roba, complements, productes de bellesa, dietètica i molt més en una fira molt concorreguda. Les places del centre han participat per primer cop a l'activitat i algunes, com la plaça Catalunya, oferien actuacions en directe. La música acompanyava els compradors pels carrers del centre i animava la calorosa jornada. Per primer cop al mercat municipal també s'ha sumat a la botiga al carrer amb una sardinada que ha aconseguit exhaurir les 1.000 racions previstes. Avui han treballat en equip els 94 comerços més el mercat municipal per fer possible l'èxit d'aquesta botiga al carrer i felicitem per suposat el mercat per una banda, l'associació per una altra, perquè realment, torno a dir, demostrem que la ciutat és viva i que el comerç és una peça fonamental per a aquesta vitalitat. Cada setmana no podem repetir-ho, però tant de bo podem fer-ho sovint, sí, sí, això està molt bé pel poble. Sí. Que sigui un poble que pacífic, que sigui simpàtic, que els carrers estiguin per passejar, que siguin d'oci, que afavoreixin la compra, i bueno, tot això, doncs, jo crec que tot això s'està tirant endavant i anem per molt bon camí. Pel que fa a la botiga al carrer, doncs, bueno, ha sigut un dia que estem molt satisfets perquè hi ha molta afluència de gent, els comerciants estan molt contents i m'estaven dient que estaven venent bastant. La botiga al carrer és una de les darreres activitats comercials abans de l'estiu. Ara, Rubí Comerç ja pensa en les rebaixes, una altra cita important per seguir potenciant el comerç de proximitat.